La Policia Nacional investiga l'incendi declarat aquesta matinada a un club nocturn de Ciutadella. És el segon incendi en manco d'un any. El propietari del local n'ha presentat denúncia. Tot apunta que ha estat intencionat. A les 6:20 del matí, una dotació de bombers ha acudit fins al nou club de l'urbanització de Can Bosc. Quan han arribat, el foc ja l'havien extingit amb tres extintors, però han remullat la zona per evitar que revifàs. La Policia Nacional investiga les causes, ja que a l'entrada del local hi havia una bombona de butà aparentment manipulada. De vora hi havia una paella cremada que podria haver contingut un líquid inflamable. Aquesta s'apunta com la possible causa de l'incendi. Hi havia una botella de butà manipulada que propiciava la sortida del foc, alimentada pel gas de la botella, i que foc anava dirigit cap a la porta d'entrada del local, i tots els indicis ratllen d'una intencionalitat. Així ha quedat aquesta paella a causa de l'incendi provocat per la bombona de butà. Ni la paella ni la bombona són propietat del local, per sort no ha explotat i per tant no s'han produït danys majors. Els que treballen als locals que hi ha a la vora s'han sorprès de veure tant de renou a primera hora. Pues sobre las 7 he llegado para empezar a trabajar al supermercado y había un coche de policías justo ahí que me ha parado y a dónde iba usted, tal. Com que és una activitat de vespre, pues no, nosaltres fem matins i no ens preocupa gaire, la veritat. L'únic que, bueno, un incendi al costat, pues sempre és un incendi. Aquest local nocturn ja va patir un incendi fa 9 mesos a causa d'un curtcircuit. Avui el seu propietari ha presentat una denúncia i espera que s'aclareixin les causes i trobin qui l'han provocat.